Aquest cap de setmana, Fira de l'Aixada de Manresa. Vine a descobrir els misteris de la llum i l'aigua en la Manresa del segle XIV. Guerrers, canvis de guàrdia, joglars, música antiga i un gran mercat de gastronomia i artesania et faran reviure l'esplendor medieval de la ciutat. El rei Pere III i el bisbe Galceran Sacosta no hi faltaran. Fira de l'Aixada, aquest cap de setmana a Manresa.